La funció del pallasso d'hospital és catalitzar totes aquestes emocions que se barregen dins d'un hospital. Podem trobar sensacions com ara l'ensurt, l'angoixa, l'agressivitat, fins i tot, que són respostes molt normals amb els nins, i els pallassos el que fan és aconseguir que aquests infants retornin a la seva condició d'infants, se relaxin i puguin fer front a la malaltia i a tot el que du aquesta malaltia amb un procés molt més amable. Sonrisa Mèdica va ser pionera, va ser un exemple i va donar exemple a altres associacions d'altres comunitats autònomes per fer realitat que la figura del pallasso d'hospital formi part de l'escenari hospitalari. Quan un projecte com el de Sonrisa Mèdica segueix endavant després de 27 anys és que realment està més que justificada la necessitat social que hi ha al darrere.